dins l'escombra tot cantant les primeres persianes sobre feixugues badallant rere el vidre entelat el cafeter assegura que no era penal i es desfà la conversa igual que el sucre del tallat. Bon dia, ningú ha demanat però fa bon dia. Damunt els caps un sol ben insolent il·lumina descarat tot l'espectacle de la gent. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum. Els convidats van arribant i van omplint tota la casa, ai de colors i de perfum. Heus aquí de Blancaneus, amb Pulgarcitos, tres porquets, el gos Anup i el secretari Emili, en Simbat i l'Ibabà, i també en Gulliver. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Hola Jaimito i Doña Urraca, en Carpanta i Barbassó, i Franquistenc i a l'home llop, el comte Dràcula i Tarzan, la monachita i Peter Pan, la senyoreta Marieta, Marieta de l'ull viu, el rei d'Orient, Papa Noel, el Pato Donald i en Pasqual, la Pepa Maca i Superman. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Bona nit, senyor King Kong, senyor Asterix i en Taxi Gay, Roberto Alcázar i Pedrín, l'home del sac i en Patufet, senyor Charlot, senyor Obelix, en Pinotxo, fem la Monyos, agafada del bracet, i a la dona, ei que ve globus, la família Ulisses, i el capità Trueno en patinet. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. I a les 12 han arribat la fada bona i Ventafocs, Tom i Jerry, la bruixa Calixta, Bambi, Moby Dick i l'emperadriu Sissi, i en Mortadelo i Filemó, i Guillem Brown i Guillem Tell, la Caputxeta i Vermelleta, allò ferotge o caganí, en Cocolizo i en Popeye. Oh, benvinguts, passeu, passeu, que a casa no hi falta ningú, el processi ja van a dono que estan sols i faltes tu. També pots venir si vols, t'esperem que no quan tots, el temps no compta ni l'espai qualsevol nit pot sortir al sol. Qualsevol nit pot sortir al sol. Ai, ai, ai! Qualsevol nit pot sortir al sol.
Si em dius adeu, vull que el dia sigui net i clar, que cap ocell trenqui l'harmonia del seu cant, que tinguis sort i que trobis el que t'ha mancat en mi. Si em dius et vull, que el sol faci el dia molt més llarg i així robar temps al temps un rellotge aturat, que tinguem sort, que trobem tot el que ens va mancar ahir. I així prenc tot el que et pugui donar pel camí que a poc escrius pel demà, que demà m'encara fica cada pas. Per això, malgrat la boira, cal caminar. Si vens amb mi, no em demanis un camí planer, ni estels d'argent, ni un demà ple de promeses sol.